Una brevíssima presentació. De la mateixa manera que Pushkin no va escriure la carta d'Onegin a Tatiana fins que no va tenir el llibre acabat, jo he redactat aquesta presentació un cop ja havia enviat totes les cartes, o almenys quan ja hauria pogut enviar-les, perquè algunes no les he arribat a lliurar mai. En alguns moments em vaig plantejar la possibilitat d'escriure aquest text a mesura que les anava escrivint, però no he sabut fer-lo fins al final. De fet, per escriure'l, he hagut de demanar ajuda. Més ben dit, l'ajuda m'ha arribat sense haver-la sol·licitat explícitament. Com en tantes altres ocasions, tu vas saber ajudar-me abans que jo sabés demanar-t'ho. Per sort, ben sovint, els altres m'entenen molt més bé que no pas jo m'explico. La vida és plena d'aquesta mena de peculiaritats. Com podràs comprovar, la immensa majoria de les cartes d'aquest llibre no tenen data. I les poques dates que hi apareixen i que permeten saber quan les vaig escriure, almenys suposadament, sempre estan integrades en el text. De la mateixa manera, tampoc no s'explicita, excepte en casos comptats, on les vaig redactar. Totes, però, han estat concebudes en alguna de les tres presons on he fet estada. En tot cas, em sembla rellevant tenir present que molts d'aquests escrits podrien haver estat pensats en altres temps i en altres llocs. En gairebé tots els casos, són textos que podria escriure i enviar, o rebre i llegir, qualsevol persona, en qualsevol moment de la seva vida. A més, les missives estan volgudament desordenades, no tenen ordre cronològic i, en general, tampoc no segueixen cap ordre temàtic. Sense exagerar, el llibre es pot llegir del dret i del revés, començant pel principi o bé pel final, fins i tot a l'atzar, ara una, ara una altra, i ara aquella de més enllà, saltironejant de pàgina en pàgina. L'únic criteri d'ordenació ha estat, diguem-ho així, purament estètic. Les cartes apareixen allà on m'ha vingut de gust posar-les. No cal, doncs, cercar-hi cap altra significació. Les pàgines d'aquest llibre no tenen més pretensió que parlar d'amor amb tu, un tu concret i alhora abstracte, singular i plural, real i imaginari. Un tu que pot ser passat, present i futur. Un tu que s'amaga i es fa palès amb un ús volgudament imprecís dels temps verbals i dels pronoms, de manera que no se sap què és el que ja ha passat, el que hauria pogut passar o el que potser encara s'ha d'esdevenir. També desconeixem quin ha estat el protagonista. Potser, amb l'única excepció d'aquelles cartes en què hi apareixen els meus fills, la meva mare i la meva àvia, els únics noms propis que hi trobareu vinculats a la meva vida personal. Si em permets parafrasejar amb molt més atreviment que precisió el Nessun Dorma de Puccini, el meu misteri està tancat dins meu i ningú no sabrà el meu nom. Només el diré sobre els teus llavis quan resplendeixi la llum del nou dia i el meu petó desfaci el silenci que et fa meva. Llueix-te, o nit, poneu-vos estels, perquè a l'alba venceré, venceré, venceré. Aquest, doncs, no vol ser pas un llibre d'història ni una biografia, sinó un intent de descobrir i gaudir d'alguns textos i d'alguns autors de la literatura universal de tots els temps i, sobretot, una manera de recordar-te que t'estimo i que estic enamorat de tu, dos conceptes que, com bé saps, no són pas sinònims. En altres paraules, en aquestes cartes, allò que menys importa són els complements circumstancials de lloc i de temps. Aquí, com en la vida, el que realment importa són els sentiments i l'amor per sobre de tot. Espero que en gaudeixis. Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes al nostre petit paradís, a les cases. Deixeu-me començar aquest acte en un breu bloc d'agraïments. En primer lloc, a tots vosaltres per estar avui presents. Veig cares conegudes que ens han estat acompanyant, veïns i veïnes, durant aquest calendari d'actes d'estiu que hem estat preparant i que abarcava tot l'àmbit, la gran esfera d'alternatives culturals, organitzats per tres motius principals. No? El principal motiu potser era per ajudar a gestionar emocionalment les implicacions negatives d'aquesta crisi, tots aquests inputs negatius que ens arriben des dels mitjans de comunicació. A vegades cal fer un parèntesi, cal fer un kit-kat i relaxar-nos. En segon lloc, per a recuperar aquesta convivència presencial tan important per a la condició humana que havíem perdut en la crisi sanitària, això sí, sempre fent
tenint respecte, fent cas de les autoritats sanitàries i totes les mesures de precaució. I en tercer lloc, i no per això menys important, per donar impuls al sector cultural, avui en concret en l'àmbit literari, un sector que tots sabem que està passant una situació de màxima precarietat. Per això també avui és important agrair a Ara Llibres el suport a l'hora de publicar els llibres d'Artur, perdó, avui m'equivocaré molt, en Artur i Oriol, de Raül i Oriol, i també ho he de mirar, Ramon, i em fa ràbia mirar Botiga d'Esport, Llibre i Paper, perquè és la botiga de Ramon de tota la vida, de Ramon i Cajal, la botiga de Ramon del poble, però té un nom més contemporani ara. Moltes gràcies, Ramon, bromes a banda, per estar sempre. En els bons moments és fàcil, però també ha estat en els moments complicats i això s'ha de posar en valor. Artur, Diana, benvinguts a casa vostra. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Artur i Diana són dues persones molt properes als nostres autors, dos testimonis d'excepció de la realitat que han viscut i que estan vivint l'Oriol i el Raül, i per tant, persones indicadíssimes per a explicar-nos aquests llibres i per a complementar aquesta presentació des d'una esfera, si me permeteu, més íntima i més familiar. Diana, Artur, això és casa vostra. Moltíssimes gràcies de nou per acompanyar-vos, per visitar-nos, explicar coses d'aquests llibres apassionants i apassionats, també, perquè cada fragment d'aquests llibres també transferix o transmet la devoció, l'entusiasme en què defensen tant l'Oriol com Raül les seues idees, la seva causa i la seva realitat. Són dos llibres que al cap i a la fi despullen l'ànima dels dos autors i on cada paraula ens transmet explícitament i implícitament també els seus sentiments, les seues vivències, les seues temors i la seva esperança. Esperança i llibertat és com se titula precisament el llibre de Raül Romeva, un llibre que fa una radiografia en 3D dels sentiments i de les vivències de Raül des que va començar a ser conseller d'Exteriors fins que va arribar a Lledoners. És un llibre que inclou moltes veritats, veritats que a vegades són difícils de digerir, però que no per això són menys veritat. I és un llibre, jo penso que el que hauríem de posar de relleu, que l'honra com a persona perquè interpel·la a tothom, a les persones que compartim la seva ideologia, però també a aquelles persones que no la comparteixen i encara millor a aquelles persones que estan a anys llums de la seva ideologia. I per això diu molt de la persona de Raül, perquè ho fa des d'una vessant, des d'una perspectiva pacifista, tot i el moment que està vivint. I això és per a pensar-hi, per a reflexionar. Parlant d'amor i llibertat d'Oriol Junqueras, parlant amb tu d'amor i llibertat d'Oriol Junqueras, destacaria esta vessant més intimista del llibre, un llibre molt sobri i alhora molt, molt expressiu, una característica molt peculiar, esta finura psicològica, jo diria que juganera, que sempre utilitza Oriol Junqueras en les seues ponències, ara també l'utilitza al llibre, allò de vegades ho saps però no ho saps, pareix que sigui però no ho és, insinua que podria ser però al final acaba sent que no, un joc intel·lectual que et manté tot el llibre en el màxim interès. En conclusió, dos llibres que enalteixen la grandesa humana dels dos autors i són dos llibres que el que fan és expressar un sol clam per abordar aquests pensaments i aquests valors importantíssims, importantíssims per a tothom, sigui quina sigui la nostra ideologia, sigui quina sigui la nostra vinculació política. Avui hem vingut aquí a parlar d'amor, de llibertat i d'esperança. Parla Oriol Junqueras. Paraules per a la Joana. Potser en un excés de confiança adolescent en nosaltres mateixos, alguns homes voldríem haver conegut i haver provat de salvar Anna Karenina, però segur que cap pare no voldria que la seva filla patís com va patir ella. La immensa majoria dels pares són sempre millors persones després de tenir almenys una filla. Tal vegada, per aquesta raó, mentre llegia Tolstoi, em van venir al cap les paraules per a Júlia de Goytisolo i vaig pensar que tots els pares voldríem saber parlar a les nostres filles i a totes les dones que estimem tal com ho fa ell. Uns versos seleccionats que he decidit transcriure en la versió musicada per Paco Ibáñez, una mica més breu que l'original.
Abans, però, deixa'm explicar-te l'anècdota que després d'un concert en què havia cantat aquesta cançó, Paco Ibáñez va conèixer les que durant molts anys van ser les dones més importants de la meva vida, la meva mare Antònia i la meva àvia Berta. Concretament, va visitar la casa de la meva àvia al carrer Servet de Sant Andreu, on feia poc que jo havia nascut. Segons la meva mare, quan ella li va preguntar si volia un cafè, ell li va respondre, si el tens fet, no. Si l'has de fer, sí. Amb aquesta mateixa franquesa, deixa'm que t'expliqui que jo acabava de néixer i que cap de nosaltres no sabia que molts anys després jo t'oferiria aquests versos, uns versos que et dedico, mentre també penso en la Joana, sense oblidar en Lluc, esclar. Tal com Goiti Solo pensava en la seva Júlia quan els va escriure i com els he interioritzat amb la veu de Paco Ibáñez. Tu no puedes volver atrás, porque la vida ya te empuja, como un aullido interminable, interminable. Te sentirás acorralada, te sentirás perdida o sola, tal vez querrás no haber nacido, no haber nacido. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti, como ahora pienso. La vida es bella, ya verás cómo a pesar de los pesares tendrás amigos. Tendrás amor, tendrás amigos. Un hombre solo, una mujer, así tomados de uno en uno, son como polvo, no son nada, no son nada. Entonces siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti como ahora pienso. Curiosament, com saps, en el moment d'escriure't aquesta carta, en la seva darrera visita a la presó, la Joana em va explicar que també li agradaria dir-se Antònia, com la meva mare, i Júlia. Del perquè d'aquest darrer nom no me'n va voler donar cap raó. Potser l'única raó veritable és que la vida, com l'amor, és un misteri formidable. Gaudim-la i gaudim-lo tant com sigui possible. Molt bé. Vos presento ara Artur Junqueras, que a banda de ser el pare d'Oriol Junqueras, una cosa... entenc que la qual s'ha de sentir molt orgullós. M'agradaria fer un petit repàs de la seva biografia, perquè és molt interessant. Artur se va llicenciar en Belles Arts a la Universitat de Barcelona. La seva vida professional ha estat dedicada a l'ensenyament com a catedràtic de dibuix d'educació secundària. Alternava la feina de docent en col·laboracions d'Enciclopèdia Catalana i al Museu d'Història de la Ciutat. I això és important també. És un apassionat del camp i ara, jubilat, se dedica, o es dedicava, Artur, perquè ara t'han sortit altres feines, malauradament, a conrear l'hort, els ametllers i les oliveres. Artur Junqueras. Vale, nois, molt agraït per la vostra companyia i per la força que doneu quan ens acompanyeu en tots aquests actes. A veure, quan a mi em van proposar si volia col·laborar o ajudar a portar aquest llibre de l'Oriol en l'aparador, doncs diguem que la primera intenció és fer l'orni, no? Potser us sonarà malament, però és que tinc justificacions per fer l'orni en aquest cas. Primer de tot, la primera justificació és l'edat que tinc. Ara, doncs, anar a visitar-vos a tots i a pràcticament a tot Catalunya, aquí darrere l'esquena, porto els pobles que he visitat. Se'n van a 200, pràcticament a 250. Doncs una vegada vaig pensar, va, diré que no, però aleshores em va vindre que qui m'ho demanava? Qui m'ho demanava? M'ho demanava una gent que últimament he tingut la sort de conèixer. Una gent que són el Fri Junqueras. El Fri Junqueras és un grup de Sant Vicenç dels Horts, que està conjurat a acompanyar l'Oriol en aquests tràngols que estem passant. I aleshores,
amb aquest compromís, dos, bé, vaig pensar si aquesta gent, que són uns companys fidels, que són uns companys més que fidels, són uns companys lleals, i dic que són lleals perquè si m'han de dir «Escolta, noi, avui no estàs guapo», doncs també m'ho diuen. I aleshores jo, davant d'aquests companys que em proposaven i m'animaven a fer la presentació, ves què havia de dir. Havia de dir que sí. Un altre motiu que em feia dubtar i dir que no, és que, com ens han dit ara, en aquesta petita biografia, jo explicava geometria descriptiva. Explicava a l'institut a tota aquella gent que es volia dedicar a l'arquitectura o a l'enginyeria. I, és clar, ja veieu que en principi és un camp que no té, en principi, no té res a veure amb la poesia, però realment em costa avui dia destriar entre una definició o un postulat geomètric d'una bona poesia. I quan dic d'una bona poesia, una altra situació que em va animar és que vaig pensar, que, primer de tot, Catalunya és una terra de poetes i tots sabem una poesia que la podeu recitar de memòria, una poesia que és digna d'estar en l'antologia poètica i, si voleu, en la primera pàgina. I quina és aquesta poesia? Doncs aquesta poesia, per mi, és el Pare Nostre. Davant de tot això, em vaig anar animant a no mantindre'm fort i dir no, jo ja deixeu-me estar, que m'he fet vell, sinó que anava pensant què és el que diria si és que realment em decidia presentar el llibre, i em va vindre una poesia del Celaya, de Gabriel de Celaya. I què diu aquesta poesia? Què diu? Diu: la poesia és una arma cargada de futuro. Cony, això, sèrio, la poesia té força. La poesia, deia, la poesia és tan necessària com l'aire que respiro 13 vegades per minut. Poesia necessària com el pan de cada dia. Bueno, davant de tot això, jo vaig decidir, doncs vinga, farem un acte i anirem a acompanyar aquesta gent que em deposita en confiança i que, a més, estic obligat a fer-ho moralment i sentimentalment per l'Oriol i per tots els Oriols que estan a la presó. I aleshores, ja plenament decidit, vaig dir que sí, i ara voldria, feta la justificació, entrar en el llibre. El llibre aquest és una miscel·lània de pensaments. És més, més que de pensaments, és de sentiments. És una miscel·lània de sentiments, de vivències, de records, de coneixements de la història, de la poesia, del paisatge, de diferents contrades i del coneixement humà. El llibre està dirigit a un tu universal, no està dedicat exactament a ningú. Hi ha un moment que sí,
que arriba una dedicatòria i es fa ben clara, però tampoc és lo més freqüent. Aquest llibre que es presenta amb gent que en principi no el coneix, ni ell coneixerà mai, doncs aquest llibre fa que hi hagi un moment d'eclosió, un moment important, perquè sí que arriba a presentar algun personatge. I en aquest cas, quin personatge és aquest? Doncs és la seva dona, és la Neus, i arriba a presentar un altre personatge, com ell deia, un altre personatge que és la seva àvia, la Berta, una verdadera matriarca, puntal i viga mestra de tota la casa. I no m'estranya que l'Oriol la recordi i la tregui constantment. Aquest llibre també agafa, o algun moment agafa, uns altres personatges que aquí són. Evidentment, són el Lluc i la Joana. Aquest llibre va dedicat també a ells. I per fer-ho, per poder-ho fer, l'Oriol es fa acompanyar per escriptors. Per escriptors majoritàriament poetes. I té una nòmina extensíssima, ja ho veureu quan tindreu el llibre, una nòmina extensíssima que, nada més i nada menys, comença per Tutankamon, pràcticament tira 3.000 anys enrere. I després de Tutankamon pues, va sortint poetes i fins a arribar a gent ben coneguda com l'Agustín Goytisolo, que també el fa sortir i el fa aparèixer amb alguna poesia. El llibre en si va acompanyat per altres poetes famosos, evidentment. Es fa acompanyar per Càtul, es fa acompanyar per un ben conegut vostre, el Sèneca, per exemple, i es fa acompanyar per dues dones, al meu entendre, colossals. Una d'elles és la Leonor. Aquesta dona, Leonor, és una princesa. És princesa d'Aquitània. És filla de reis, és casada amb un rei, és mare de reis i és mare d'un rei ben conegut per tots vosaltres, Ricard III, Cor de Lleó. Aquesta dona, a més de ser doncs, tot això reina i reina i reina, és una gran poetessa. I qui més l'acompanya? L'acompanya una altra gran poetessa que també us sona molt, i és Safo. Safo de Lesbos. Lesbos, quan diuen aquesta paraula, ja en seguida qui sap què poden passar. Però per què és famosa Safo de Lesbos? És famosa perquè és la primera dona que escriu poesia amorosa en el nostre món occidental. A veure, el moment en què l'Oriol fa tot això, també en el llibre apareix llibertat. Apareix la paraula llibertat. I què té que veure aquí la llibertat? Què hi juga aquí la llibertat? Doncs la llibertat, ell explica
amb una part del llibre, que la llibertat és aquell preu que hem de pagar per escollir entre dos fets, entre dos amors. No, en aquest cas no es tracta d'amors carnals. Aquesta llibertat que l'Oriol diu que ha d'escollir és davant d'algun acte important. Quins són aquests actes importants? Evidentment, la pàtria, la família, la coherència, i aquest preu que ha de pagar és el que ell anomena el preu de la llibertat. A veure, què més podem dir de tot això? Hi ha també una part, diguem-ne, més íntima. En el llibre hi ha un apartat que en diu una capseta de records. I què explica en aquesta capseta de records? Doncs explica que tres vegades que estan a la presó ha hagut de declarar davant del jutge, les tres vegades, quina casualitat, ha coincidit amb dades importants, amb dates importants per a la vida dels seus fills. La primera vegada va ser el cumpleanys del Lluc. La segona vegada, una vigília de Reis. La tercera vegada, el cumpleanys de la Joana. Doncs, davant d'això, l'Oriol també es despulla i ens explica les dificultats que pot arribar a tindre. I aquestes dificultats, l'Oriol, gràcies a Déu, les supera bé. Perquè l'Oriol l'han forjat des de petit, però des de gran l'han forjat amb tres fornals colossals. Amb tres fornals, que una d'elles és Extremera. L'altre fornal és Soto del Real. L'altre fornal és Lledoners. I a fe de món, que l'Oriol l'han forjat i l'han ben revelat en aquests llocs. En el llibre no es respira cap mena de rancor, cap mena de rancúnia. Molt al contrari. L'Oriol ja diu amor i llibertat, doncs no respira res de tot això. Al contrari, es respira una naturalesa ben forjada, capaç de resistir dignament, en peu dret, perquè ell és un home del poble i està al mig del seu poble i ho resisteix a peu dret, tota aquesta situació. Ho resisteix com un veritable líder que és. Per no fer un panegíric, en aquest cas jo, pel meu compte, permeteu-me que us digui una poesia del Josep Maria de Sagarra que parla d'aquests homes com el Raül, en aquest cas, o com l'Oriol. I què diu el Josep Maria de Sagarra en aquell poema de la nit de Nadal? Què diu? Doncs diu: l'home que ha vist un àngel de debò gasta una llengua que no es deixa torça i en la paraula se li endevina un to que t'has de creure tot allò que diu per força. I aquest és l'Oriol. L'Oriol, al mig del seu poble,
acompanyant el seu poble, no l'ha deixat en aquest trago tan amarg que tots passem. A veure, jo, si hagués de dir alguna cosa més que potser en aquest cas, que jo faria de crítica en la coberta d'aquest llibre, seria que hi trobo a faltar una paraula. Una paraula que el Raül més tard la fa servir i li agraeixo molt. I és l'esperança. L'esperança, nois, com que a mi, potser direu quin il·lus és l'Artur, no? Doncs l'esperança, doncs jo m'emprenc cada dia un parell de cullerades i si em van molt mal dades, fins a tres i tot. L'esperança de què li ve a l'Oriol? Doncs li ve que tots sabeu que l'Oriol va estar a l'escola italiana està a Barcelona, allà al carrer Aragó, en el passatge Méndez Vigo, i quan sortíem del Liceo passàvem sempre per davant d'un altre passatge, que és el passatge per Mayer. Què hi ha en aquest passatge per Mayer? En aquest passatge per Mayer hi va viure un altre gran poeta. Heu dit abans que Catalunya és una terra de poetes. I quin és aquest poeta? També el coneixeu, tots el coneixeu també, perquè qui més qui menys sap aquella cançó de la fadrina va a la font a buscar un cantiret d'aigua. Doncs amb l'Oriol passàvem per davant de la casa on havia viscut l'Apeles Mestres i rememoràvem l'esperança d'aquell home. Aquell home, per què tenia esperança i com la cultivava? Penseu que va morir sec. Ell era un gran dibuixant. Era un poeta, era músic i estar sec és... Jo almenys prefereixo la mort. Doncs parlàvem de l'Apeles Mestres i per què dèiem tot això de l'esperança? Doncs perquè fem un salt i ens anem a la guerra primera mundial. I què passa en aquests moments? Doncs en aquests moments els alemanys estan invadint França. Els francesos han fet una línia que no se la salta ningú. Doncs, els alemanys realment se la van saltar com aquell qui res, no es van embrutar ni les botes. Van donar la volta a la línia Maginot i es van plantar, si no m'equivoco, a 35 quilòmetres de París. El president francès, un tal Clemenceau, n'estava ja fins als nassos i va dir: nois, la guerra és un fet massa important com per deixar-lo en mans dels militars. I amb aquestes paraules va donar també esperança al seu poble. Però jo volia dir-vos d'on ve la idea aquesta de l'esperança que amb l'Oriol cada tarda quan sortíem del Liceo italià. Doncs bé, perquè els alemanys, com us deia, estaven a punt d'invadir París. La dona de l'Apeles Mestres era francesa i estava anorreada completament davant d'aquesta situació. I l'Apeles Mestres, per reanimar-la, el millor que se li va ocórrer és escriure-li una poesia. I és llarga, no us la diré pas. Només us diré quatre versos, que l'últim estava destinat a convertir-se en un eslògan mundial. Els quatre versos que us vull dir és
que la Pelis Mestre es deia en els alemanys, no passareu, i si passeu, serà damunt d'un clap de cendra. La nostra vida la prendreu, el nostre honor no el podeu prendre. Per més que feu, aquí està l'eslògan aquest que us vull dir, per més que feu, no passareu. I amb l'ajuda de tots, no passaran. No passaran mai. Ulls de corall. Un grup d'amics havíem quedat per anar a Menorca. De tots ells, tu i jo érem els que menys ens coneixíem, però, com bé saps, els viatges conviden a explorar els límits entre la realitat i la ficció. I, afortunadament, en aquell viatge vam aprendre moltes coses plegats. Vaig arribar a l'aeroport llegint un llibre que em tenia fascinat, una breu història de gairebé tot. Aleshores, però, em va semblar que em somreies i, en aquell instant, el present va devorar la història i jo ja només vaig tenir ulls per a tu. El llibre va desaparèixer al fons de la motxilla i les meves mans van tardar mesos a retrobar-lo. Algun dia hauré de retornar a Menorca per redescobrir-ne els paisatges, perquè em sembla que en aquell viatge només et vaig veure tu. T'haig de confessar que no podia deixar de mirar-te i tot el meu interès se centrava a explicar-te històries que captessin l'atenció dels teus ulls de corall. Tu i jo, vora el mar, sota la llum d'un vell far, som la flama de la nit. Ales de desig i mil sirenes a les mans per despertar els sentits. S'escurça l'espai que a poc ens separava. El cel per davant, finestres a la matinada. Quan l'hivern abrigui els nostres dies, podrem recordar que junts, una nit, vam creuar l'infinit i vam sentir parar el temps en un ball. Tu, somrient, l'alegria del vent i els teus ulls de corall dins del mar. Junts, al teu llit, on desborda el desig, lluny del món, un dolç amagatall. La lluna ens va venir a buscar, però va ser l'alba qui ens trobà. Dolç amagatall, on parar el temps a prop del mar, on despertar els sentits. I no t'enganyo gaire si et dic amor. Nosaltres vam ser molt més discrets que la lletra d'aquesta bonica cançó de Charango. Potser per sort. Tal vegada, és justament per això que ara goso escriure't entre la realitat i la ficció, tal com passa en totes les cartes d'aquest llibre. Sigui com sigui, malgrat que després hàgim conegut amors més sòlids, més duradors, voldria que sabessis que mai no he oblidat la teva gentilesa i els teus ulls de corall. Encara que des d'aleshores no ens hàgim tornat a veure i el destí ens hagi somrigut per separat, si m'ho permets, d'alguna manera, continues formant part de la meva vida. Gràcies. Toca directe. Bueno, bona tarda a tothom, bon vespre. Moltes gràcies per convidar-nos i sobretot moltes gràcies per donar-nos aquest paratge tan magnífic i tan enyorat pels nostres familiars, perquè des de la presó no el veuen mai al mar. No sé si heu vist la Carme Forcadell, que em sembla que avui fa 19 dies que pot veure'l, penja cada dia a l'Instagram una fotografia d'aquest mar meravellós que teniu aquí. Dic que moltíssimes gràcies, crec que és un gran homenatge a ells i elles, que durant molt temps no el poden veure. A mi em toca parlar d'un llibre del Raül. Aquells que no em conegueu, jo he sigut llibretera durant 10 anys, per tant, he estat al voltant del llibre, del món del llibre, he estat aquí amb companys com el que teniu avui aquí, venent els llibres, i he de dir que m'havia imaginat fent moltes coses al voltant del llibre, però mai presentant un llibre que no fos escrit per mi. No n'he escrit mai cap. I quan el Raül, una mica, com ha explicat l'Artur, no? Veus que has d'anar a fer la presentació d'un llibre que no has escrit, la veritat és que us podeu imaginar que és molt difícil parlar en nom seu, però també us he de confessar que els hi vam dir a tots ells i elles que mentre no poguessin tenir veu,
doncs nosaltres els hi posaríem, sigui per presentar llibres, sigui al Parlament Europeu o sigui allà on sigui, tots nosaltres els hi donarem veu fins que siguin lliures. Per tant, entre tots ho hem de fer possible perquè són molt necessaris en el nostre dia a dia i en aquest procés que ens hem entossudit a arribar fins al final, que és fins a la independència de Catalunya. Per tant, gràcies per donar-me peu, a donar veu al Raül. El títol del llibre del Raül, com bé ha dit l'Artur, podria ser el títol del llibre de l'Oriol, Esperança i llibertat, però són dos llibres completament diferents. El Raül va començar a escriure aquest llibre Estremera. L'altre dia que recuperàvem aquestes presentacions, vaig voler veure quan es va fer la primera edició d'aquest llibre i és el gener del 2009. M'hagués imaginat que feia, perdoneu, que feia molts i molts anys i va ser el gener del 2019, no fa ni dos anys que es va publicar aquest llibre. Per tant, perdoneu, m'estic ofegant. Aquesta mascareta, puc baixar-me-la? Aquesta mascareta, perdoneu, és bastant poc transpirable, és dels nostres amics del Fri Romeva, però l'han fet realment que no passa el Covid ni passa, no, ni passa res, ni passa l'aire. Bueno, com deia, el Raül va començar a escriure aquest llibre Estremera, una estremera que en aquell moment era, diguem-ne, un lloc molt fred, que només tenien paper i llapis, no tenien ni ordenador, que per tant escriure aquest llibre va suposar moltes hores d'ell escriure a mà, ens ho passava, nosaltres transcrivíem, amb la complexitat que les presons, no sé si sabeu, però no es pot entrar quasi bé de res. Per tant, no li podíem entrar els fulls transcrits al Raül, només es podien entrar llibres editats. Per tant, el que fèiem era editar versions del llibre constantment, amb portades i tot, enganyàvem perquè entressin i poguessin fer-lo. Per tant, va ser un llibre on he d'agrair a tots els que ho van fer possible, perquè us podeu imaginar la complexitat d'anar entrant i traient llibres que semblin llibres editats per poder-lo fer. És un llibre que és que ja els l'hagueu llegit, perquè és un llibre que ja fa temps que hi és, que és un llibre que està ple de llibres. I això va fer que durant molt temps, aquelles visites que eren cada 15 dies a Estremera, anéssim jo i els meus fills carregats amb una maleta plena de llibres, que són tots aquests llibres que hi parla dintre, que els tenia al cap però els volia recuperar. Per tant, cada cop que arribàvem a Estremera, els funcionaris em deia otra vez el Romeva, no? Perquè era com carregats i carregats i carregats de llibres, però que nosaltres recordem quan veiem, no, aquest llibre, doncs amb molt orgull, perquè és un llibre on no només repassa la història des que és conseller fins que declara la primera declaració al Suprem, sinó que és un llibre que t'endinsa en tots aquells processos d'independència o amb altres presos polítics d'altres territoris i que per tant et fa conèixer altres històries que recents o no de la humanitat, de processos d'independència. És un llibre que, com ha dit l'Artur, també passa en el llibre de l'Oriol, és un llibre que no hi ha ni un retret. Aquí no trobareu a què hi va dir i l'altre va fer, si no és un llibre en positiu. Tampoc hi ha fórmules màgiques, no hi ha fórmules màgiques de com arribarem a la independència, però crec que aquest llibre sí que ens dona una gran eina, que és el que ell li diu que el que necessitem els catalans és un GPS. Tenim molt clar on volem arribar, que crec que ho tenim, que és la independència, però que no marquem grans camins, perquè els camins estan plens d'obstacles i a vegades, com fa el mateix GPS, quan ens troba amb una caravana, ens porta per altres camins. Per tant, hem de ser conscients de que potser no tot serà, com diu ell, ni ràpid, ni fàcil, ni indolor, però que aquest GPS el necessitem. M'agradaria llegir-vos unes paraules perquè que ell no pugui explicar, no? El seu propi llibre fa que potser valgui la pena llegir un fragment. És un fragment que crec que cobra molt sentit ara, que la jutgessa ha decidit donar-los el tercer grau però suspendre'l perquè el Tribunal Suprem, diguem-ne, els hi doni el tercer grau o no, que ja sabem quina és la resposta, que serà un no, on estem en unes setmanes de la nostra vida una mica difícils perquè veiem que potser aquesta sortida en llibertat es posposa moltíssim i que, per tant, he recuperat d'aquest llibre on un dia el Raül, per parlar del temps, per parlar a vegades de que les coses no són ràpides, ni fàcils, ni indolores, com deia, és un dia que el Raül es troba amb el Fèlix Martí, un gran company del Raül, i li diu així,
escriu el Raül. En Fèlix és una de les persones per les quals tinc més respecte i admiració. Per això em va impactar tant el que em va dir aquell 11 de setembre del 2015, celebrant la Diada en plena campanya a favor del Junts pel Sí, i dies abans que matéssim l'anomenat vot de la nostra vida. Li va dir: "Això que esteu fent és molt important i és el que ens farà guanyar d'aquí 20 anys. Llavors vaig pensar, 20 anys? I ara? Això ho tindrem molt abans. Ara veig que la seva reflexió venint d'algú que no només té una gran experiència, sinó una determinació republicana fora de tot dubte, calia prendre-la molt seriosament. Tot allò que han fet ha estat necessari, tot, però no ha estat suficient. Ens cal interioritzar com mai la mentalitat del fundista i tot allò que comporta." En aquest llibre trobem aquestes reflexions, no?, que ens dona el Raül d'una mirada de molt més amunt, que dic jo, no?, i que penso que és un llibre que et posa en la realitat però et dona molta esperança per arribar fins a la llibertat que volem. Jo no sé si hi ha torn de paraules, perquè evidentment us podeu imaginar que jo, per parlar del Raül, puc parlar-ne hores i hores, però jo ho deixaria aquí i si hi ha alguna pregunta, doncs, a disposar. Moltes gràcies. Ah, puc fer un apunt? Molt bé, faré el meu apunt de llibretera. Tenim en aquest país, que és Catalunya, una gran riquesa que és la indústria cultural, i entre d'elles una gran riquesa que és el món del llibre. En el món del llibre hi viu moltíssima gent, no només els escriptors, els editors, els maquetistes, els traductors, sinó també els llibreters. Tenim una peculiaritat a Catalunya, que si heu viatjat una mica sabreu, i és que tenim una xarxa de llibreries immensa. No passa a tot arreu. Tenim una riquesa en tots els pobles on hi ha llibreries on podem trobar aquest fons cultural tan immens. I per tant m'agradaria animar-vos a entrar-hi, a comprar, a deixar-vos recomanar, i avui especialment a comprar aquests dos grans llibres. I diré allò que diuen els llibreters, ja que no té el micro, i és que aquest val, crec, 18,90, l'altre 20,90, i que és un preu que ajuda a tenir aquesta riquesa cultural, perquè heu de saber que un poble que llegeix és un poble molt més lliure. Per tant, compreu i consumim i disfrutem amb la cultura d'aquest gran país. Gràcies. Es nota que la Diana és pedagoga, a banda de parlamentària a nivell europeu. Moltíssimes gràcies, Diana, per la teua intervenció. I a més, gran defensora dels drets civils i de les persones. Voleu que obrim un torn de paraules? Molt breu, hauria de ser, si hi ha alguna aportació, dos o tres. No hi ha res? No. Això vol dir dues coses. Una, que són molt tímids aquí les cares, o dos, que ho ha explicat molt bé Artur i Diana. Jo me decanto per la segona. Jo he portat, vaig amenaçar el Raül, us explico una última cosa. El primer llibre que vaig haver de presentar o d'ajudar a presentar va ser amb el Sergi Sol, el primer llibre que va escriure del Junqueras, i el Raül havia fet el pròleg i també anava per territori ajudant, i em feia realment molt respecte signar un llibre que no fos meu. I aleshores amb el Fri Romer vam fer uns tampons. Sabeu que el Raül ha après a dibuixar a la presó, perquè era un del llenguatge que li permetia fer entre les parets, i amb aquests dibuixos que hi va escriure hem fet uns tampons que tots aquells que tingueu el llibre o que avui el compreu podem posar el tampó perquè tingueu la seva signatura, encara que sigui no directa, i que sapigueu que l'he amenaçat que a tot arreu on he anat haurà de tornar a anar-hi ell a tornar a posar la signatura físicament. Per tant, segur que ens tornarem a veure. Gràcies. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies, Diana. Artur, fem la col·lenda de l'acte en un prec i un desig. El prec és que aquests valors tan importants, universals, que ens estan transmetent en els seus llibres l'Oriol i el Raül, els acabem interioritzant tots, tots, els que venen de la dreta, els de les cares del centre, els que venen de més allà, els que estem aquí. I un desig, que és que la propera vegada que haguem de presentar un llibre ho facin ells en persona. Moltes gràcies i bona nit.